El Centre Cívic Sant Jordi Riera Baixa oferirà a partir del proper curs una formació anual de circ. Així s'ha donat a conèixer durant la cloenda del taller trimestral, en el qual hi han pres part una desena de nens i nenes. Després de molts anys hem aconseguit que finalment esdevingui un curs anual perquè ha entrat dins de la formació artística anual del Prat. Llavors estem molt contents perquè després de molts anys que els pares també ens ho demanaven per organitzar-se una mica, doncs ho hem aconseguit. En aquest sentit, sobre l'escenari del Centre Cívic, els i les menudes han fet una petita mostra de les tècniques que han après al taller en els últims mesos. El que es toca una mica al llarg de tot l'any, que són malabars, que són equilibris, que són plats xinesos, una mica de tot, expressió corporal. També hem de dir que, tot i que avui no es veurà, però els nens també toquen una mica de tècniques aèries, com teles o trapezi, sí. De fet, a l'estiu s'oferirà un taller per a joves de més de 13 anys amb teles i trapezi. També estan obertes les inscripcions pel nou curs anual que es començarà a oferir a l'octubre. Quan comencin el curs, doncs el curs anual de circ infantil, que té dos grups, de 6 a 9 anys i de 9 a 12. I el de teles i trapezi, que serà el dilluns i divendres. I ara mateix estan obertes les inscripcions per als cursos anuals, o sigui que aprofitem una mica per fer públic i que s'apuntin. Les inscripcions per als cursos d'estiu finalitzen el proper 20 de juny, mentre que per la formació anual de circ de l'octubre encara tindreu més temps. Ho podeu consultar tot plegat a la plana web municipal que apareix en pantalla.